seminari o taula rodona sobre la petjada del turisme i que la dedicarem com el fenomen del turisme i la gentrificació afecta la vida de la gent en els barris i els districtes. Així que avui una mica enfocarem el tema en què passa amb les relacions socials en els nostres barris, en els nostres carrers, quan doncs, aquest fenomen d'enfocar l'economia de tota una ciutat o de tota una zona doncs, cap a una indústria concreta com és la del turisme, doncs, fa que bueno, ens modifiquin des de, com hem vist en altres sessions, des dels preus, els espais, fins i tot el clima, i què passa també amb les relacions. No? Jo per parlar d'això, doncs, bueno, tinc una font que és molt bàsica, que és la meva pròpia vivència. No? Jo quan jo vaig viure la meva infantesa, la meva adolescència, en un barri de Barcelona, el Guinardó, que en aquell moment era un barri, diguem-ne, perifèric. I que la vivència de compartir el barri, o potser no tant el districte, per suposat, però érem més de carrer, no? Érem més de carrer que de barri, però era una vivència molt directa. No? La gent del barri ens coneixíem perquè fèiem moltes coses junts. No? Anàvem a l'escola del barri, els nens i les nenes, compràvem a les botigues del barri, les nostres mares es coneixien perquè es trobaven molt sovint, pràcticament cada dia es trobaven, anant a comprar el pa, anant a comprar, llavors anàvem a comprar la llet. Vull dir que era una convivència molt natural, no? Molt de contacte. Fins i tot a nivell d'oci, de lleure, doncs moltes activitats també tenien lloc en el mateix espai, al mateix barri. No? Des de les festes majors o les verbenes, que les fèiem allà al barri, fèiem la nostra foguera de Sant Joan i sortíem doncs, totes les famílies al voltant de la foguera, però també anàvem al cine junts, perquè hi havia cines de barri, anàvem a veure sessions dobles de pel·lícules de reestreno, que ara em sembla que ja no en trobem gaires, no? I per tant doncs, la vida era al voltant d'un espai molt concret, també era una relació molt femenina, perquè eren sobretot les mares, que amb una porció, un percentatge molt més alt que actualment doncs, restaven a casa, que convivien entre elles i que passaven moltes estones a vegades soles perquè la resta de la família era fora de casa, a l'escola o al treball, i la manera de connectar-se amb la gent doncs, era mentre estens la roba al cel obert doncs, parles amb les veïnes, vull dir que era una relació molt natural. No? Aquesta relació doncs, evidentment s'ha transformat molt durant els anys i potser doncs, ara en aquest efecte o aquesta cosa del turisme doncs, ja ha arribat a una situació molt transformada, potser ja no som així. Però, bueno, però alguna d'aquestes relacions es manté sobretot a través de la institucionalització. Vull dir que ara és molt més habitual doncs, que les mares dels amics del barri doncs es coneguin a través de les associacions de familiars de les escoles. No? És veritat que ara doncs, el transport ens ha fet que potser ja no visquem tant al barri, vull dir que ara baixem més al centre per qualsevol cosa o anem a comprar doncs, a un centre comercial, vull dir que ens movem molt menys, no sols per Barcelona, sinó que ens movem molt més doncs, per una àrea molt més àmplia i per tant doncs, les relacions ja no són tan habituals o tan quotidianes amb la gent del nostre propi barri. No? També doncs, va haver-hi doncs, tot un fenomen que és el de les associacions de veïns. No? Les associacions de veïns neixen abans de la democràcia com un moviment doncs, de resistència, en principi doncs, molt bueno, volgut manipular des d'algunes instàncies econòmiques, però que finalment s'imposa doncs, com un moviment doncs, popular de resistència que és fins i tot capaç doncs, de plantar cara doncs, als governs municipals abans de que aquests fossin democràtics i en els primers anys de democràcia, però que després, doncs, justament per aquest trasbàs de persones
doncs, cap a la vida política des de la vida associativa, doncs, decauen i semblen, doncs, perdre pes en el joc, doncs, de forces socials dels barris. I últimament, entre altres coses, per el fet també, doncs, de defensa davant de la situació de la gentrificació i el turisme, però veiem, doncs, que tornen a ressorgir les pròpies associacions de veïns i a vegades altres tipus d'associacions, doncs, de defensa del desnonament, de la carestia del lloguer, de l'incivisme, doncs, dels comportaments d'algunes persones turistes, bueno, de tota la problemàtica que hem anat visquent, doncs, els últims anys, des de que tenim la marca Barcelona, des de les Olimpiades, doncs, que altres moviments més, diguem-ne, d'activistes, no? Ja no és aquella relació tan de pell, no? Tant de contacte dels veïns, com una relació, doncs, mediatitzada per una temàtica, no? per un fet que fa que les persones, doncs, es trobin, i evidentment quan es troben, encara que sigui, doncs, per protestar, doncs, per una actuació urbanística o per doncs, demanar, doncs, que hi hagi una política més d'accessibilitat a la vivenda, doncs les relacions humanes estan aquí un altre cop, no? Bueno, de tot això és del que volem parlar, de com, doncs, les relacions humanes en els nostres carrers i els nostres barris han anat variant i com aquest últim fenomen que ara està, doncs, transformant la nostra ciutat en una espècie de parc temàtic, que és aquesta massificació turística i aquesta dedicació, doncs, a la indústria turística i aquesta palera per, doncs, mostrar la marca Barcelona com un fet molt atractiu i molt desitjable per tothom que vulgui venir, doncs està canviant les relacions que tenim entre el veïnatge dels nostres carrers i els nostres barris. Per fer-ho tot això, ho veurem des de tres experiències diferents, de tres ciutats diferents. Per una banda, des de Barcelona, però també des de Palma, Mallorca, i des de València. I amb nosaltres, doncs, tenim l'Andrés Antevi, que és antropòleg, que és coordinador de l'Observatori de Vida Quotidiana, molt bé, i que ell es basarà més en l'experiència seva a Barcelona. El Jaume Franquesa, que treballa a la Universitat de Buffalo, però fa, doncs, poc menys d'un any, doncs, que el tenim amb un any sabàtic, per tant, doncs, hem aprofitat per tenir-lo amb nosaltres, i ens parlarà més de la seva experiència a la ciutat de Palma. I per últim, l'Alba Herrero, que és del moviment Entre Barris, doncs parlarà de la seva experiència amb la ciutat vella de València. O sigui que ja, doncs, com vulgueu, Andrés, doncs, si vols començar. I tant. Moltes gràcies, bona tarda. Bé, jo intentaré situar la cosa de la petjada turística a Barcelona i en concret a la Barceloneta, donar alguns apunts sobre un cas molt concret que crec que pot ser extrapolable a tot un model de ciutat. I m'agradaria començar amb una anècdota o amb una cosa observable avui als carrers de la Barceloneta, sobretot a l'estiu, que és la imatge d'un grup de joves asseguts en un portal amb ordinadors portàtils o tablets o telèfons mòbils a les seves mans, probablement conversant amb altres amics a través del chat o a través del WhatsApp o a través del correu electrònic o del Messenger de Facebook, o fins i tot consultant l'hora en la que surt el seu vol de l'aeroport. Aquesta imatge contrasta a la Barceloneta amb una altra d'estereotípica de quan els veïns i veïnes que hem viscut allà o que encara viuen al barri parlen del temps en el qual la gent treia les cadires al carrer
a petar la xerrada. És una imatge molt recurrent quan es parla o quan s'aborda la memòria del barri. Senyores, senyors, nens i nenes amb una cadira a la porta de casa seva, doncs, conversant sobre les vicissituds del dia o sobre les coses de la vida. Probablement aquesta conversa entre els joves turistes ve a substituir aquelles velles converses entre les veïnes i els veïns del barri, exactament els mateixos llocs, els mateixos indrets, els mateixos portals i carrers de la Barceloneta. I això em porta a pensar, ara que en parlem tant, en què és un barri, o a preguntar-me què és un barri. O sigui, ens omplim la boca darrerament, no, del mot barri, i veient com ha anat evolucionant la qüestió a la Barceloneta, fruit de la turistització, i el seu barri veí especialment, el barri del Born, crec que és una pregunta pertinent. En concret, el Born és un barri o ja no? A Barcelona estem començant a perdre barris, literalment, tot i que els llocs es mantinguin o fins i tot siguin més agradables per caminar o més xulos perquè estan reformades les seves façanes. Òbviament, crec que un barri és la seva gent, el seu veïnat, el teixit social que el fa ésser això que avui en dia encara anomenem barri. Però crec que hi ha un perill a la ciutat, que és que si la població residencial es va substituint cada cop més per població flotant, hauríem de començar a buscar altres conceptes, que no sigui el concepte barri. El cas del Born és el que em sembla potser més clar en el conjunt de la ciutat, i el que està passant en altres barris, com per exemple la Barceloneta, crec que és un, no òbviament un camí igual que el del Born, però un perill, i que hi ha un perill en aquesta ciutat, doncs, que perdem els barris perquè perdem la gent que els fa ésser barris. La Barceloneta és potser el màxim exemple contemporani a la ciutat de Barcelona de com s'ha desenvolupat un procés ferotge d'usurpació de la vida en els llocs. I allà on mirem i qualsevol cosa que decidim analitzar de la vida a la Barceloneta avui està atrevessada per aquesta qüestió. Absolutament tot. O sigui, no queda res del que havia estat el barri de la Barceloneta per començar a esdevenir una altra cosa absolutament atrevessada per la lògica de la indústria turística contemporània. És a dir, que quan parlem, que en parlem molt darrerament, afortunadament en parlem molt, de la turistització, de la massificació turística, d'una ciutat turistificada, d'un model, d'una marca, etcètera, etcètera, doncs tenim un exemple molt clar, d'una banda, de com ha desaparegut un barri, en el cas del Born, i de l'altra, de processos en els quals hi ha perill de desaparició, com jo crec és el cas de la Barceloneta. Perquè és la cirereta d'un pastís turístic a la Barceloneta. El barri més proper, és un barri sobre la platja, sobre la sorra, que és un dels atractius més importants que té aquesta ciutat des de la perspectiva de la indústria, i també a 10 minuts caminant de la Rambla. O sigui, la seva ubicació la converteix en un espai absolutament central en el que és la lògica del desenvolupament del mercat turístic contemporani a Barcelona. I aquest procés, diguem, que ha transformat de dalt a baix aquest barri, l'antic barri Mariner, doncs es desenvolupa, jo crec, en sobretot tres etapes principals. Ja ho deia abans l'Emili, la primera
cal situar-la com gairebé totes les que tenen a veure amb la reflexió històrica sobre el turisme a la ciutat en el cicle olímpic, a partir de l'any 1986, on a la Barceloneta el primer dels impactes és un concepte que va fer molta fortuna al temps del maragallisme, que és que la ciutat de Barcelona estava suposadament, segons ells, d'esquenes al mar i que calia obrir la ciutat de Barcelona al mar. O sigui, després de dècades, crec, tres, doncs està, la cosa la podem analitzar ara i potser la pregunta era per a qui calia obrir la ciutat al mar. Això és una cosa extrapolable pràcticament a tot el procés de reforma urbanística que es fa als diversos barris de la ciutat. És a dir, quan la ciutat es millora urbanísticament, per a qui es fa? Aquest cicle es va caracteritzar per una reforma multidimensional des d'una perspectiva urbanística de la Barceloneta, que implicava, òbviament, tota la franja litoral, que implicava també la reforma de l'accés al barri, coneixeu, la presidit per la famosa gamba de Mariscal al moll de la Fusta, i tota una obertura no només de la platja sinó també del que era l'accessibilitat al barri caminant a través de dos grans vies, una el Passeig Nacional, aleshores després rebatejat Passeig Joan de Borbó, i l'altra tota la reforma successiva del que va ser el Passeig Marítim, que ja havia començat als anys 60 amb el Pla de la Ribera. Aquesta transformació, tant de la franja litoral com de l'accessibilitat, va generar un canvi en el que era fins aleshores, fins als anys 80, doncs ja ho ha explicat l'Eva Fernández, m'han dit més o menys la història de la Barceloneta, no m'hi extendré, un barri obrer, un barri mariner, un barri industrial, que també tenia una funció d'esbarjo, determinada pels banys de pila des del segle XIX, i per diversos comerços de restauració de més o menys nivell i d'accés adquisitiu divers. No? I la Barceloneta sempre havia estat un espai d'esbarjo, pels barcelonins sobretot, però a partir de finals dels 80, principis dels 90, comença a ser també un espai d'esbarjo pels turistes que venen atrets per el model per l'èxit del cicle olímpic i d'aquesta situació de Barcelona al mapa turístic de les ciutats globals, el primer pas. Jo situaria una segona etapa l'any 2006, quan es construeix l'hotel W Barcelona, que tots coneixem com a Hotel Vela, i uns anys després, 6 anys, crec, l'any 2013, la reconversió del Port Vell, la conversió del Port Vell en un espai orientat a mega iots. D'aquest primer procés turistitzador del cicle olímpic en derivaria un segon que té a veure justament amb una recurrència que hi ha en aquesta ciutat, que és com la preocupació suposadament per la massificació turística deriva a l'elitització, diguem, a processos d'elitització dels espais, no? El famós mantra del turisme de qualitat. Llavors, aquesta doble erecció de l'Hotel Vela d'una banda i la reforma del Port Vell fa que entri una dinàmica també elititzadora al barri, que precisament, i no és casual, coexisteix amb la màxima dimensió massificadora que des d'aleshores pràcticament no ha baixat. O sigui, l'autèntica massificació del turisme a la Barceloneta comença justament en aquell temps, no té a veure amb el cicle olímpic, el cicle és un moment fundacional, és un moment on els turistes comencen a arribar a un barri que fins aleshores era fins i tot considerat com un espai perillós per molta gent, i deia que coexisteix aquest procés massificador amb tot un discurs elititzador que encara avui sentim amb el tema, per exemple, de la construcció del Museu de l'Hermitage, que està en el Candelero ara mateix.
aquests dos espais, diguem, el Port Vell d'una banda i l'hotel W Barcelona, que es diu W per molts motius, un dels quals m'agrada molt a la seva pròpia publicitat, és que es basa en un model d'hotels que tenen un sistema, no sé com dir-li, que és algo així com whatever, whenever, que seria el que vulguis allà on vulguis, no? O quan vulguis. També és una metàfora, diguem, el que implica l'hotel Vela a les dues dimensions. Si entreu a la web de l'hotel, ara ja han penjat unes fotos meravelloses des de les habitacions, des de les diverses habitacions d'aquest gegant, on es veu el barri de la Barceloneta i el mar, i les vistes són realment impressionants. En canvi, quan es va construir l'hotel, doncs la Barceloneta va perdre bona part del seu horitzó. Els habitants del barri, les persones que cada dia, encara avui, van a banyar-se, sigui gener, febrer, març, desembre, doncs van perdre una cosa bastant important per elles, no? Que era veure el mar sense res al davant. La coexistència entre aquest procés d'elitització i la massificació, crec jo, està també marcada per una qüestió que em sembla fonamental i amb la qual voldria anar acabant, que és el trencament del que van ser els itineraris inicials turístics pel barri, que justament s'esdevenien per les grans vies, és a dir, el passeig Joan de Borbó, el passeig Marítim i una via que es deia abans el Mirall Cervera i que ara ha estat feliçment rebatejada com a Pepe Rubianes. Aquests tres carrers, aquest triangle, que és una mena d'A, que acabava a la platja, al Club Natació Barceloneta, eren els llocs pràcticament transitats exclusivament pels turistes durant molt de temps, justament perquè els carrerons petits, rectilinis, que són característics de la seva, diguem, del seu urbanisme, eren considerats carrers perillosos per molts dels visitants que tenia el barri. Però això ha canviat per dues qüestions que, repeteixo, em semblen fonamentals. Primera, l'eclosió de tota la problemàtica relacionada amb els pisos turístics i, en segon lloc, el que podríem anomenar la conquesta de l'asfalt. Aquestes noves tendències turístiques basades en l'experiència, que també tenen a veure amb l'èxit dels pisos turístics i que et porten com a consumidor turístic a una mena de elige tu pròpia aventura. A través, en el cas del trànsit rodat, de bicicletes, go-karts, segways, patinets elèctrics, tots els ginys que pugueu imaginar. Aquesta qüestió en la Barceloneta, i que a més es va viure d'una forma molt clara a través de la proliferació de tota mena de cases que llogaven aquests ginys, va coexistir amb l'eclosió de la problemàtica dels pisos turístics, 55 llicències al principi i després un autèntic desgavell del qual encara no n'hem tret l'entrellat, encara no se sap realment quants pisos turístics hi ha al barri de la Barceloneta, tots els esforços actuals de l'Ajuntament. No? Però això va implicar el que podríem anomenar en termes de Goffman un pas del front stage al backstage. O sigui, un pas d'un lloc on encara el barri estava preservat dels turistes, tot i ser un barri turístic, a un barri turistitzat absolutament per tot arreu, és a dir, platja a platja, plaça a plaça, casa per casa, carrer per carrer. I això és el que es veu avui dia, o sigui, turistes transitant absolutament per tota la trama urbana del barri i vivint absolutament en qualsevol lloc és potencial d'allotjar turistes, qualsevol dels seus petits quarts de casa. Conseqüències d'això? Doncs tota mena de problemàtiques, problemàtiques socials, residencials, relacionades amb l'ús de l'espai públic i també veïnals. Ja sabeu que la Barceloneta ha estat portada de molts diaris arreu del món perquè va ser un dels llocs on va néixer, jo crec, un moviment que està creixent arreu d'Europa i que és un moviment antituristització,
a partir de l'any 2014, quan els veïns van sortir ja al carrer farts de la situació que cada estiu es viu al barri, i que no és una qüestió menor, perquè de fet no la podem deslligar del canvi de govern que va haver a Barcelona un any després. És a dir, la victòria dels comuns a la ciutat té molt a veure amb el fet de que sabés visualitzar un autèntic canvi de mentalitat en molts barcelonins en relació al que implicava la ideologia del turisme. O sigui, el turisme va deixar de ser, a partir de l'any 2010, 2011, 2012, aquell manà que tots volíem que vingués i que ens fes a tots sortir de la misèria, o ens fes rics, o ens fes desenvolupar, millorar, etcètera, etcètera. O sigui, aquest trencament de la ideologia del turisme, en part, es va veure als carrers de la Barceloneta durant aquells anys, on els veïns van començar a sortir al carrer dient que no volien més allò que suposadament era el que els donava de menjar. No? I a partir d'aquí, doncs, això ha anat creixent a altres barris de Barcelona. Crec que teniu una sessió que destinareu a aquesta qüestió, per tant no m'hi extendré, però voldria acabar amb una mica per fer la rodona, no? La qüestió central és el trencament del teixit social i com la gent que viu i que utilitza el barri des d'una perspectiva residencial per dormir, per anar a treballar, per anar a comprar, per anar a la ferreteria o per passejar el gos, doncs té cada cop més problemes per dormir, per anar a comprar, per passejar el gos o per anar a la ferreteria. I això també ha generat, diguem, un trencament entre el propi teixit veïnal, no en relació als estrangers, als forasters, que paradoxalment la Barceloneta, per ser un barri portuari, sempre ha estat un barri obert a l'estrangeritat des del seu propi naixement. De fet, va acollir a la gent que havien expulsat del barri de la Ribera perquè van construir la Ciutadella, des de la seva població fundacional, i després ha acollit gent de tot d'arreu del món al llarg de tota la seva història, però també està trencant el propi teixit veïnal a nivell intern. De fet, és característic l'enfrontament que hi ha des de fa anys entre els veïns i veïnes de la Barceloneta, entre el que serien les seves dues grans organitzacions veïnals, que és l'Associació de Veïns de la Barceloneta d'una banda i l'Associació de Veïns de l'Hòstia de l'altra. I és curiós veure com aquestes dues entitats, fins i tot en relació a la problemàtica del turisme, que insisteixo, és una problemàtica multidimensional que trobeu allà on mireu en el cas del barri, doncs també hi ha una divisió. I aquí el cas de l'Hermitage, no? Mentre una de les entitats creu que fomentar el turisme de qualitat a través d'un museu de prestigi internacional com l'Hermitage canviarà el turisme al barri i acabarà amb el suposat turisme de borratxera i bla bla bla, doncs l'altra entitat que sempre ha mirat en relació al turisme la qüestió de l'especulació, la qüestió de la massificació com el problema central, doncs no està d'acord amb que s'instal·li el museu al barri. Fins i tot a nivell veïnal el turisme també està trencant l'àmbit de les lluites, perquè no hi ha unitat d'acció en relació a la lluita contra la turistització. Però ja crec que més o menys ja. Molt bé, doncs, no. Gràcies. Has estat molt, molt respectuós amb el temps. Merci. De fet, et queda un minut si vols dir alguna cosa. No. D'acord. Moltes gràcies. Potser després en el debat, doncs... Molt bé, doncs, en Jaume Franqueses doncs ens parlarà d'una altra realitat, que és la de Palma. Bé, hola. El que us explicaré, de fet, té, jo crec, bastants punts de contacte amb el que ha explicat l'Andrés, cosa que és bona perquè fomentarà, suposo, la discussió. Em sentiu bé, oi? Sí. A veure, per què sóc aquí, no? Per què m'he invitat? Entenc que perquè entre 2002 i 2006, posteriorment també seguint, però el gruix de la recerca que vaig fer etnogràfica a Palma sobre la gentrificació del centre històric, doncs és d'això que parlaré, no? Per què pot ser això interessant? Doncs
perquè crec que hi ha molt a aprendre del cas mallorquí, això per un cantó, moltes de les dinàmiques, l'omnipresència, per exemple, del turisme que podem veure aquí i que podem estar remuntant-nos als Jocs Olímpics, coses així, a Palma ens remuntaríem als anys 50, probablement, com a mínim als 60. I per tant, crec que Barcelona... Jo no soc mallorquí, per cert, ho dic perquè de vegades llavors em diuen això ho dius perquè és mallorquí, no ho soc. Però de vegades tendim, els barcelonins en especial, els catalans en general, a mirar-nos molt amb l'amèric això i a pensar més que els mallorquins han d'aprendre de nosaltres que no pas al revés. I en aquest cas crec que hauria de ser nosaltres que els hauríem de mirar ells primerament. I la segona cosa, per donar una mica de profunditat històrica, seria potser més interessant que parlés d'una cosa feta més recentment, però tinc el que tinc, i la profunditat històrica és interessant perquè penseu que quan jo vaig fer aquesta recerca i vaig voler doncs, primer defensar la tesi i després publicar el llibre, i això estem parlant de 2006, 2007, 2008, la paraula gentrificació no me la deixaven escriure. Ara ens sembla que tothom sap el que és gentrificació. Fa 10 anys no la podies escriure directament. Vull dir que aquestes coses jo crec que també és interessant tenir-les en ment, diguéssim. No? Bé, en la meva recerca el turisme no era el meu principal interès, el que passa és que, com dic, quan un és a Palma no té més remei que fixar-s'hi. El que jo em volia fixar més aviat és en aquest procés de gentrificació que explicava i, a part de fixar-me en el que feia el capital immobiliari, quan dic capital vull dir també doncs, la gent que el representa, sinó també en aquella sèrie de mecanismes no pròpiament econòmics, no? Que feien la gentrificació possible. Això incluïa parlar de diverses coses, jo aquí em centraré en tres. Per un cantó, i aquí m'extendré molt poc, en el canvi de les polítiques urbanístiques, és a dir, va haver una promoció legal, diguéssim, de planejament per promoure aquesta gentrificació, per promoure creació d'oportunitats de plusvàlua, és a dir, qui pogués fer beneficis del sòl urbà, no? Bàsicament. I la manera de realitzar aquests beneficis era la gentrificació. Aquí només l'únic que vull dir és que jo llavors el que proposava era entendre les polítiques urbanes que jo anomenava, i crec que correctament neoliberals, eren aquelles que havien passat de fixar-se en el resident com el subjecte de les polítiques urbanes a fixar-se en algú que havia d'estar, que estava a venir, jo li deia, por venir, si voleu en castellà. No? Aquest qui podia ser? L'inversor, el gentrificador, també el turista. Crec que aquest canvi de qui és el subjecte de les polítiques urbanes és clau. I insistiré al llarg de la xerrada. L'altra cosa que m'he fixat també és en les pugnes dins el veïnat. Igual que explicava l'Andrés, en el cas del barri on jo més em vaig centrar, que és el barri de la Calatrava, també es van estructurar dues associacions de veïns. La mateixa situació succeïa a altres barris del centre històric i també hi havia una certa a favor i en contra de la gentrificació, que també es traduïa en un discurs a favor o en contra d'un cert tipus de turisme també més o menys d'elit. Com a anècdota diré que el president de l'associació, diguem-li, pro-gentrificació, era cap de sucursal bancari de Bancaja. Uns anys després va acabar a la presó perquè es havia dedicat a fer tot tipus d'hipoteques fraudulentes, només com a petit anecdotari de la situació. Clar, estem pensant que estem en el moment màxim de l'auge de la bombolla immobiliària, al moment en què jo estic fent recerca allà. No? Aquests conflictes, doncs d'alguna manera, són conflictes entre l'espai com un lloc per habitar, socialitzar i viure, i l'espai com una mercaderia i com un actiu financer. Remarco això de com a actiu financer perquè, en tant que actiu financer, tothom qui és propietari, com a mínim, d'alguna manera està dintre d'aquest circuit. Aquestes tensions sovint s'expressaven també entre gentrificadors i residents. Llegiré un exemple, malauradament, aquí aquesta és la versió castellana del llibre i el tinc en castellà, però bueno, em diu el mestre forner Miquel, mort, de Fornes Palleteria, persona important, si sou palmesans el coneixereu segur, anem parlant d'aquests temes, i em diu: això és també una conseqüència de la degradació del barri. Quan tens una degradació del barri, si se degrada, t'hi entra tot. El segle XIII havia sigut un barri bastant degradat, diguéssim, empobrit anteriorment, llogaters, els propietaris no invertien, el parc immobiliari de mitjana 100 anys havia anat degradant, etc. Llavors em diu que hi ha un problema de degradació anterior, perquè ens entenguem, aquest procés que estic explicant.
Diu, els veïns que tens tota la vida doncs ja estan acostumats que a les 6 del matí, doncs, segons quins dies, aquesta xemeneia traurà fum. Estem parlant d'un forn, un forn de llenya, per cert, un forn del segle XVI. Sempre en treu de fum, però hi ha dies que el vent bufa cap un cantó i dies que bufa cap un altre. I fa no gaire va venir una sueca i me va dir, i què passa? Que s'apega foc alguna cosa? No, com que no? No, s'apega foc el mateix de cada dia. Opa! Però és que a mi, però me va venir tot així, alterada. Doncs miri, avui bufa el vent cap un cantó i avui l'he vingut a vostè. I això no pot ser, me va dir. Com que no pot ser, senyora? Des de l'any 14 cremant llenya. O sigui que vostè ara fa un parell de mesos que està aquí, o dues setmanes que és aquí. I avui li he tocat el fum, però nosaltres ho hem fet tota la vida, això. Diu, de totes maneres, el dia següent li comences a explicar una mica la cosa, li dius, senyora, que és un forn de llenya, o sigui, un forn de llenya tradicional de fa, i que tot el món et diu que ho has de conservar, etc. Només volia llegir aquesta petita vinyeta per explicar aquests tipus de conflictes que eren permanents. El club d'esplai un dia es troba que el lloc on es trobaven a la plaça doncs es trobaven cada dia, cada dissabte a les 9. Doncs un moment donat, alguns dels gentrificadors van dir que allò era molt d'hora i que els nens feien molt de soroll. I que per tant el club d'esplai havia de trobar un altre lloc per fer el seu punt de trobada. No? És a dir, conflictes a mansalva, d'aquests que parlàvem de la convivència. Però a més hi ha tota una sèrie de mesures, també orquestrades per part d'aquesta associació i de l'Ajuntament, destinades a pacificar l'espai. Es fa fora un mercadillo que hi havia, que estava establert a la zona, però s'arriba fins i tot un punt molt interessant, que el Marc Morell ha destacat, un col·lega amb el que he treballat, s'impedeix que les velletes alimentin els gats. Les velletes, bueno, no dic perquè realment són velletes, que porten doncs, els menuts del pollastre i els deixen allà una cantonada perquè els gats mengin. Pensem que quan Santiago Rusiñol parla de l'Illa de la Calma, té un capítol dedicat als gats de Palma. Vull dir, els gats no són qualsevol cosa a Palma, doncs això també s'ha d'eliminar perquè molesta. Molesta trobar cada cop i volta hi ha un tros de fetge per allà que el gat ha deixat mig perdut. No? És a dir, els intents de pacificar l'espai són molt grans, no es deneguen permisos per festes populars, etc. Darrere tot això el que hi ha, i crec que n'hem de parlar, és un interès de classe. És a dir, que els residents de tota la vida no molestin els nouvinguts. Aquí, de fet, es venia culpada la degradació arquitectònica. Això és una cosa important. Crec que molts cops el nouvingut pensa que el barri on va és pobre perquè per culpa dels que ja hi eren. No? Aquest és un punt també a destacar. Encara que, com he dit, la degradació arquitectònica estava causada per la manca d'inversió dels propietaris, en la seva majoria absentistes. No? Bueno, i finalment hi ha la qüestió del turisme. Això tenia molt a veure amb una reestructuració del negoci turístic a l'illa, fins als anys 80 especialment, el model turístic mallorquí era un model únicament basat en les grans cadenes hoteleres i doncs això, si heu estat a Mallorca, doncs Magaluf, Palma Nova, Serenal, etc. No? I doncs per un turista que cercava sol, sangria i platja. I doncs això, la típica cosa dels turistes que no sabien que Mallorca era una illa, no? Perquè se'ls en refutia, per parlar clarament. El que volien era sol, sangria i platja. Que fos una illa o no, era el de menys. Això, per diversos motius, que no ve el cas explicar ara, tot i que si voleu en podem parlar després, aquest model va anar quedant obsolet i calia trobar noves possibilitats d'expansió turística. Això és important, és a dir, el capital turístic, com tot capital, ha de créixer. No només ha de reproduir-se, ha de reproduir-se creixent, no? Ha d'expandir-se. I això és el que passa. I llavors cal trobar altres tipus de llocs on anar. I el que cal és vendre la Mallorca real. No? Cal que el turista que vingui, ara volem turistes que sàpiguen que això és una illa, que sàpiga que això l'Almudaina és, doncs, l'Almudaina és el que és, que la catedral és el que és, que la Serra de Tramuntana és un lloc que, en fi, ja m'enteneu, que tot aquest, que tingui en compte el valor, diguem, natural i cultural de l'illa. No? A la pràctica, aquesta reorientació es traduïa això, en posar al mercat zones que tradicionalment havien quedat fora dels circuits turístics, i aquelles que permetien major plusvàlua eren aquelles que eren més barates. És a dir, posar al mercat turístic una zona degradada és un gran negoci. I doncs això, hi ha aquesta posada en valor a través de la inversió immobiliària, però també a través de la narrativa de valor. Això, es creen una sèrie d'itineraris turístics, museïtzacions, patrimonialitzacions, etc., que el que fan és destacar la zona com un lloc de valor idiosincràtic, amb valor cultural, etc.
I això el que fa és que això, que venen aquests turistes patrimonials que busquen una història passada i romantitzada, sobretot medieval, una història que és anterior als habitants del barri. Per tant, que d'alguna manera fa foranis els habitants que hi ha al barri. És a dir, aquest era un barri bàsicament industrial i no hi ha cap referència a les empreses, a les fàbriques que hi havia a la zona, de manera que els habitants que hi ha no tenen sentit pel turista que ve, no els pot ubicar dins del barri. Doncs això té moltes conseqüències, però em voldria emfasitzar una, que és una miqueta el que deia l'Andrés, això que deia ell de la A i que de cop voltes comencen a posar els turistes per dins dels carrers, doncs el centre històric de Palma succeeix igual. Abans el mallorquí sabia a quines platges hi havia turistes i a quines no hi havia turistes. I anava a les que no hi havia turistes quan anava a d'esbarjo. Ara mateix això és molt menys clar, cada cop els turistes saben més noves platges, aquest turista més entenimentat, si voleu dir-ho així, que sap quines cases buscar. Però el mateix que succeïa abans el turista s'anava a un hotel a la costa, ara et pots trobar aquesta sueca que hi va dos mesos l'any, que no se sap si és turista o gentrificadora, i que de cop i volta és la teva veïna i li molesta el fum del pa. No? És a dir, aquesta infiltració del turisme a través d'aquest procés doncs, d'elitització i d'un turisme cultural, etc. No? Bé, conclusions. Què intento dir en tot això que estic dient? No? La primera i crec que la principal conclusió que aquí us he intentat explicar és que tot això es dona de manera molt barrejada, no? Totes aquestes coses que he anat explicant, i precisament la dificultat rau a separar de manera clara quin és l'impacte concret del turisme o la relació específica que turisme i gentrificació mantenen. Posaré un exemple, allò que deia, les polítiques urbanístiques es fan per algú a venir. Bueno, aquest algú a venir és un turista o un gentrificador. La Ingrid, la veïna del Miquel del Forn, és una turista o una gentrificadora, si hi passa tres setmanes. No? Estem davant d'un canvi de model turístic o estem davant d'una estratègia purament immobiliària? Perquè, bàsicament, el negoci es fa immobiliàriament, tot i que també hi ha, com parlàvem abans de fer el cafè, doncs això, els hotels boutique aquests que es posen al centre històric de Palma, que representarien un cert canvi de model turístic. I després el turisme té aquest rol legitimador. Si quan es fa l'itinerari turístic a Calatrava, aquest que deia, aquest patrimonial, haguessin dit no, és que això ho fem perquè ara puguem vendre les cases més cares i us farem fora del barri. La gent hagués dit, doncs no ho feu. Ah no, és que ho fem perquè els turistes vinguin a veure-us. Ah bueno, no és el mateix. És a dir, el turisme, tot i que precisament és tan important, això que deia l'Andrés, que en un moment donat algú digui prou no volem turisme, perquè el turisme, si no, passa més fàcilment, no? Te'l vas tragant, diguéssim, perquè té aquesta cosa que sembla menys nociu que no pas doncs, això, les dinàmiques immobiliàries, quan molt sovint és difícil saber què és què. Doncs això, el que vull emfasitzar és el grau d'infiltració del turisme i el seu pes ideològic. El turisme sovint no és tan problemàtic en si mateix, sinó perquè tendeix a intensificar i legitimar dinàmiques immobiliàries i polítiques que desposseeixen la ciutadania. Això és el que fa. I la segona conclusió que crec que la meva recerca posa sobre la taula és que la relació entre gentrificació i turisme no és gens nova. És a dir, no ve d'Airbnb, sí que bé, si bé és obvi que Airbnb, per posar un exemple, en facilita la difusió. I plantejo, de fet, una idea que he comentat sovint, que és que potser una manera d'entendre el que està passant a Barcelona i en general a Catalunya, jo diria, és que Barcelona s'està en alguns sentits balearitzant o mallorquinitzant. Per això plantejo allò que deia anteriorment, que caldria veure que, una miqueta veure què ha passat a Mallorca per... Posaré dos exemples que crec que ratifiquen una miqueta aquesta idea. Un és l'ordenança de civisme. Encara que la seva implementació inicial ens queda un poc lluny, cal entendre-la de manera similar a la pacificació de l'espai públic que he mencionat anteriorment. I si recordem la seva implantació, recordarem que el fenomen turístic va tenir un pes capdalt en legitimar-la. Tant en positiu, evitar que els turistes vagin mig despullats, per exemple, com en negatiu, evitar que els turistes deixin de venir per culpa de ser víctimes de carteristes. No? És a dir, encara que la gent la tragués més o menys, aquesta justificació va tenir un pes important a l'hora de vestir l'ordenança. No? I després el canvi de model turístic, també és a la mallorquina el que estem vivint aquí. Fins als anys 80 el tema era Lloret i Salou, per entendre'ns, i cada cop és més a altres llocs. No? L'èxit de Barcelona és el canvi més evident.
i bueno, això, que depèn de Mallorca. I el tercer punt, i un pèl polèmic, però el faré curt, no sé si tinc temps, no sé, tinc temps? Bueno, sí, doncs perfecte, sap que ho podré fer tot, llavors. El faré curt, aquest punt. Tots som turistes. Amb això no vull culpabilitzar-nos, vull que també situem les coses clares. És a dir, gairebé tots nosaltres participem d'aquest nou model turístic que ens encanta anar a Praga, Lisboa o Nova York a passar un cap de setmana. El turisme és una mica l'equivalent, podríem dir, del cotxe privat de l'època de fa 40 anys. Era el problema i tots en volíem un. No? Evidentment que hi ha gent que potser no ho fa i gent que potser no va tenir cotxe, però perquè ens entenem. És un problema però també un alliberament, no? D'aquesta cosa doble. No entraré més en aquest punt, potser hi tornaré un moment després. Amb tot això, i per anar a conclusions més generals, el que vull dir és que entre el turisme i la gentrificació hi ha una coincidència històrica. És a dir, en el mateix moment en què la gentrificació passa a ser una estratègia, diguéssim, global d'apropiació capitalista de la ciutat, jo ho diria així de clarament, diguéssim, hi ha també un canvi de model turístic que d'alguna manera actua simbiòticament en aquest procés. Aquest turisme que va guanyant pes des dels anys 80, que alguns anomenen postfordista o com li vulgueu dir, està vinculat a aquestes dinàmiques immobiliàries i a la financiarització del sòl urbà. A banda de la coincidència històrica, entre turisme i gentrificació hi ha una congruència lògica, que potser és encara més important. Aquesta congruència lògica és la que he volgut destacar amb aquella idea del avenir. És a dir, la neoliberalització es correspon amb una pèrdua de drets del ciutadà, en tant que tal, que cada cop és més vist com un usuari, un contribuent, un consumidor, etc. En aquest sentit, la figura del turista, del que està de pas i gasta, esdevé molt útil a efectes materials i ideològics per a la governança neoliberal. El turista encarna la figura perfecta d'aquell que sempre està per venir, que mai no es queda prou temps com per a reivindicar drets de manera política. I això, com deia, és superútil en un moment on la gentrificació esdevé una estratègia global. El turisme, si ens hi fixem, no va mai a territoris, va a llocs concrets. Les polítiques redistributives, les polítiques, diguéssim, keynesianes, si ho veu així, tendeixen a centrar-se en territoris amples. No? Llum i aigua per tothom, no? Llum de casa i aigua per tothom, sanitat per tothom, escolarització per tothom, per tota la gent que està en un territori. En canvi, el turisme va a llocs específics, no a tota Barcelona, sinó a la seva part central, o potser al final a tota Barcelona, però no va a determinats llocs del Vallès, o a Igualada no tenim turistes, no? O millor un dia en tindrem, però vull dir, a dia d'avui no n'hem vist mai cap. En fer això, el turisme també permet que es creïn diferencials de valor, és a dir, el capital necessita que hi hagi llocs per on moure's, si tot és igual de car no li funciona, ha de poder bellugar-se. No? I és indubtable, com deia abans, que plataformes com Airbnb signifiquen un pas més en aquesta estratègia global. De cop i volta el turisme ja no només som tots, com deia abans, allò que tots ens ha d'anar a passar un cap de setmana, sinó que tots som empresaris turístics, potencialment. I això va passar, ja va passar amb el tema immobiliari i la bombolla, els rellogats i coses d'aquestes, això tampoc és del tot nou. Però ara tots estem, quan dic tots, entengueu-me, molta part de la població, i no vull moralitzar-ho, molta gent potser no té altra sortida. Tots estem disposats a llogar les nostres possessions, tots estem més i més obligats a tractar les nostres possessions íntimes i els nostres contactes socials com a actius financers, dels quals podem obtenir rendes. El turisme, per tant, ha de ser dimensionat. Sovint no és tant el turisme en si que és un problema, el turisme és la manera, o una de les maneres, com a la ciutat s'infiltra una estratègia neoliberal. Com a tal mecanisme, cal desemmascarar el turisme i lluitar contra ell. No hi ha dubte, el que deia l'Andrés. Però tampoc no hem de perdre de vista la situació. El turisme no és l'enemic, sinó un instrument de l'enemic. I això ho dic per molts motius, però un d'ells per allò que repetia anteriorment, que tots som turistes, i el problema en fer el turisme l'enemic és que podem acabar amb discursos moralitzants i essencialitzadors que crec que no duen enlloc. És a dir, discursos del tipus de separar els de casa de veritat dels altres, no? I això també és una cosa que potser podríem aprendre de Mallorca, en el sentit que de Mallorca també s'ha d'aprendre dels errors que pugui haver-hi, no? I ja està, fins aquí. Molt bé, doncs gràcies, Jaume, i ara ens queda l'Alba.
L'Alba ens parlarà de la, Ciutat Vella de València. Molt bé. Bueno, moltes de les coses també estaran relacionades i això jo crec que és, interessant, inclús malgrat el període temporal del que estem parlant, perquè bueno, en el cas de Palma s'ha remuntat als anys 60, en Barcelona també va començar molt abans, en València és prou recent allò del que us vaig a parlar i bueno, del que estem parlant, però encara així, una de les coses, per exemple, que en València més ens molestava era que fa no aplega 3 anys, quan començà el malestar en València pels problemes del turisme, la regidora de turisme en l'Ajuntament de València en aquest moment va fer una enquesta que no entenem encara molt bé a qui li va preguntar, perquè la conclusió era que en València no hi havia cap problema ni cap conflicte ni cap malestar en el turisme, no? I que i al final l'argument era, bueno, no som Barcelona. Bueno, pues, escoltant ara això és com, no som Barcelona, no som Palma i no ho volem ser, no? I és una de les coses importants en les que insistim sovint quan, bueno, venim a aquests llocs o fem notes de premsa, fem accions o el que sigui. Tant entre barris, que és una xarxa de col·lectius a nivell de ciutat, com veïnat en perill d'extinció, que seria com un no de, barri d'aquesta xarxa, apareixen en un moment en què això, en la ciutat de València i en altres ciutats arreu de l'Estat comencen a identificar-se el fenomen de la turistificació i de la, bombolla dels lloguers i els problemes que aquests dos fenòmens entrellaçats tenen en, la vida quotidiana de les persones que vivim en la ciutat. No? Vull dir, ja anàvem en molt de retras, o sigui, el fenomen ja llegava, aplegava molt tard en comparació amb altres ciutats, però com, pues, igual anava més de la mà de Sevilla, per exemple, i bueno, comença a identificar-se. Encara que jo us vaig a parlar sobretot de, Ciutat Vella, que és un districte en 4 barris, molts de, o sea, entre barris estem organitzant-se a nivell de ciutat i cada barri ha tret d'alguna manera les seues lògiques d'organització, les seues, perquè té les seues especificitats i, particularitats, però al final estem treballant en, els problemes comuns, que són pues, el turisme, l'elitització, el desplaçament de les persones dels barris que habiten i un poc la, falta de polítiques públiques d'habitatge per contrarrestar tots aquests fenòmens. No? Bueno, això d'alguna manera ens fa estar tot el temps com en aquesta necessitat de treballar molt a nivell de barri, perquè és per on passa, passen les nostres vides quotidianes i les nostres relacions, el nostre teixit més proper i això, allò que entenem d'una manera més directa i més des dels cossos, però també a nivell de ciutat i d'estratègies més polítiques i inclús a nivell superior pues, arreu de, ostres, a nivell d'estat. No? Quan comencem en, aquest procés de, reflexió i mirem a ciutats com a Barcelona o com a Palma, que ja porten recorregut i que d'alguna manera són exemple, una de les coses en les que comencem també a parar l'atenció, perquè ens apleguen de manera com molt difusa, són totes les situacions de desplaçament que n'hi ha arreu dels barris. No? Que moltes persones que per pujades de lloguer, per no renovacions de contractes o per problemes de convivència han de deixar les cases en les que viuen. I una de les problemàtiques o de les dificultats en les que, també ens trobem i que, més, i que encara estem treballant en això perquè no la tenim gens resolta, és l'aconseguir assumir que es tracta d'un problema sistèmic i col·lectiu, com estaven expressant, del model de ciutat, del model d'indústria turística, i no tant d'un problema individual i d'una responsabilitat individual, no d'un haver fet malament les coses. No? De fet, pues, fa poc estàvem parlant en, uns senyores molt majors d'un carrer de Ciutat Vella que els ha plegat la carta de que no els renovaran el contracte i una li di a l'altra, això és culpa, teua perquè no ho renovares a temps. No? No és culpa d'aquesta dona perquè tampoc tenia les ferramentes per a poder, fer d'una altra manera i perquè el contracte que tenia des de, partida ja era injust per a ella i no anava a poder previndre aquesta situació. No? Però una a l'altra s'estaven responsabilitzant i això passa constantment, constantment. No? I estem, bueno, pues una de les, feines que, des d'entre barris i ja cada barri, pues en aquest cas nosaltres des de veïnat, tractem de fer és, bueno, qualsevol d'aquestes situacions no és responsabilitat individual teua, sinó que estem parlant d'un problema de ciutat que hem de resoldre o que seria interessant tractar de resoldre de manera col·lectiva, no? El fet de, tindre més, força.
d'alguna manera el repte és aconseguir canviar aquest discurs hegemònic que lligava molt en allò que estàs dient de lo fàcil que ve la neoliberalització i la tota la responsabilitat recau sobre l'individu, no? I que bé ens ve que estigueu de pas i no protesteu, no? D'altra banda, una de les reflexions que tenim en Ciutat Vella és que hem aplegat tard. Aquest fet de donar-nos compte del fenomen del desplaçament, hem aplegat tard. Crec que pensem que els moviments socials en Ciutat Vella estaven alerta, estaven pendents dels processos que esdevenien en el barri, però que ha sigut un procés molt silenciat, molt invisible, molt poc a poc, i que quan hem parat atenció i que érem conscients de que el desplaçament estava esdevenint, molta gent ja no estava en el barri. Molta gent, sobretot gent molt major, de renta antiga, n'hi hagué un procés, com en molts altres barris, de degradació molt forta, en la Riguà dels anys 60 i després, més intencionadament, en un pla, un procés de degradació en els anys 80 i un pla de regeneració en els anys 90, que expulsa totes les rentes antigues, o moltes de les rentes antigues, i gran part del veïnat més vulnerable, no? I quan parem atenció a aquestes rehabilitacions, a aquests edificis que estaven buits, n'hi havien hagut altres processos en el barri que havien tingut com més protagonisme, i de sobte ens trobem que quan comencem a mapejar, com s'està fent en molts altres barris de la ciutat, casos de desplaçament, n'hi ha tot un teixit que ja ha desaparegut segurament fa 10 anys, més o menys. I mentre que en altres barris és cert que està passant ara, que els estem veient, que els estem identificant i que inclús aquestes persones estan identificant entre barris com a gent interlocutor per a negociar o com per a, malgrat no ser un sindicat de llogateres ni res tal, però sí que s'està com identificant com almenys és com aquesta gent o com aquesta veu que de cara als mitjans està tenint cert ressò i que està sent com una veu crítica a aquest procés, no? I per tractar de centrar-me un poc més en les relacions i en les vides quotidianes del barri i els efectes, com el turisme condiciona aquestes relacions, i una de les coses que parlant en amics abans de vindre, però no caiguem en els malestars, però jo estic trista perquè estic perdent molta gent estimada que s'ha d'anar del barri en el que visc. En el que, vull dir, abans és cert que les relacions canvien i que la vida quotidiana canvia, que les famílies no són, l'estructura familiar no és la que era, ni les dinàmiques de la vida quotidiana ho són, però des del present, la meva història de vida en comparació en altres és molt més curta i la meva percepció dels canvis, per tant, també ho és, i parlo òbviament des d'ahir, no? Però jo estic perdent persones estimades del barri que me trobava en el dia a dia, que me trobava en els comerços, que em trobava en els bars, que em trobava en els diferents espais de sociabilitat que s'inventem quotidianament, i les estic perdent perquè no poden pagar els lloguers, perquè no poden suportar els problemes de la convivència, i això genera nous malestars, no? Abans n'hi havia uns altres, no? No és que ara comencen els malestars, no? És un canvi de malestars. Els canvis en les dinàmiques de la vida quotidiana, no? La substitució comercial, és igual que estàvem dient, que apareixen tendes de lloguer de bici, de souvenirs, etc. Desapareixen fruiteries, pescateries, ferreteries, xicotet comerç, que fa fàcil la vida en els barris per a qui l'habita. L'espai públic i la privatització de les terrasses són aquest cas que, en el cas de Belluters, em sembla que crec que passen en molts altres barris també, però en Ciutat Vella almenys ho tenim com un arraconament territorial. N'hi ha carrers, n'hi ha bars, n'hi ha places que abans eren per a la gent que vivia en el barri, que se feia ús d'anar-s'hi a fer-se una cervesa, o se feia ús de quedar en la plaça, de jugar els xiquets i les xiquetes, o de travessar, fer un recorregut quotidià de ta casa a la tenda o de ta casa a on fora. I ara evites carrers, evites places, vull dir, i és com que cada vegada, també ho estàvem comentant abans els companys, de com abans, ho dius, com abans els itineraris eren com limitats, no?
i ara se van expandint, no? Ara ho plenen tot, no? En Ciutat Vella és com que, a més, els espais que queden per a la gent local que fugís d'allò turístic perquè no vol estar ahí, són els més sorollosos, els més lletjos, els que al final són els que estem assumint ara com a propis, sí. Són propis. Sabem que ahir no volen anar els turistes perquè fa, doncs això, està a prop d'una avinguda relativament gran o està en una zona que no l'han rehabilitat encara, o... però hem hagut d'abandonar altres espais, no? A banda de que si no els hem abandonat, els preus d'allò que podem consumir en aquests espais segurament ha pujat. Dins d'aquests espais també pues, la pèrdua d'espais col·lectius amb arrelament, no? Que bé, siguin llibreries o centres socials del tipus, bueno, vull dir, espais que deixen de poder pagar els lloguers o que, bueno, que no poden sostindre's i mantindre's en les noves dinàmiques del barri. Una de les altres qüestions que trobem que, de com altera la vida quotidiana és el que diem abans de totes aquelles persones que ja han desaparegut, no les que han desaparegut recentment, sinó les que porten més temps desapareguent en tota aquesta regeneració del barri i és pues, aquesta pèrdua de heterogeneïtat social. No? Hem plegat un moment que cada vegada és un barri més homogeni, no? Tots aquells col·lectius més vulnerables, més en risc d'exclusió social, han sigut els primers a desaparèixer molt intencionadament. No? Perquè a més és com, bueno, tot aquest fenomen del turisme, tota aquesta regeneració, tot aquest model de ciutat, òbviament no va acompanyat, com dia al principi, de polítiques públiques d'habitatge acordes a evitar aquesta pèrdua d'heterogeneïtat. No? És a dir, per exemple, en Ciutat Vella, bueno, en València, tant la Generalitat com l'Ajuntament sí estan tractant de promoure polítiques d'habitatge, però molt encarades al rejuvenir el barri, no? Està, que és algo que porta com anys i anys i anys en la intenció de rejuvenir el barri, no? Que vinguin parelles joves, que tinguin fills, que això, si no, en cap moment estan parlant d'habitatge públic o d'habitatge social, que puga mantindre aquests col·lectius que són els que estan desapareguent i que s'han d'anar, no? Junt, perquè dius, les persones que jo estimi estan anant del barri, estan anant al següent barri. Les persones d'aquest següent barri que expulsen estan anant al següent barri, però vull dir, hi ha un moment que fins a quin barri o fins a quin poble ja de l'àrea metropolitana s'estan haguent d'anar les persones expulsades, no? Fins quants quilòmetres han de recórrer conforme més pobres són les persones que són expulsades, no? Quina és la distància del lloc d'origen al que han de plegar per poder pagar un lloguer, no? I d'altra banda, lligat en els nous malestars, no? Està bueno, desapareixen persones llogateres que vivien en el barri, que n'hi havia unes relacions X, bones, roïnes, pues, com tots els barris, no? No sempre, no anem a idealitzar les relacions dels barris, perquè moltes vegades també són dolentes, perquè moltes vegades les veïnes i els veïns criten, vull dir, no. Però eren les que neien i apareixen uns nous problemes que són els que genera la convivència en apartaments turístics i les persones propietàries que abans tenien les persones llogateres que vivien quotidianament ahí i que podien parlar en aquestes, tractar de resoldre aquests problemes en la veïna o en el veí, de sobte tenen unes persones itinerants que van canviant, que no són ningú en qui no poden resoldre els problemes quotidians de no poder dormir, de no poder, bueno, moltes coses, els problemes que no són nous, que ja sabem que genera aquest tipus de convivència. No? A més, una de les dificultats que, bueno, en el cas de les reflexions que tenim en veïnat en perill d'extinció, especialment en Ciutat Vella, és el fet de, bueno, que n'hi ha una normativa molt confusa, molt difícil de fer complir, i que no n'hi ha ningú que l'estiga fent complir. Per tant, posen d'alguna manera als propietaris i les propietàries en el paper de policies de fer que hagin de ser aquestes persones les que denuncien una situació d'il·legalitat. No? Això, si voleu, no sé, igual ho podem debatre després, perquè nosaltres és una cosa que ens està generant com moltes contradiccions, perquè fins al moment és com l'única ferramenta que tenim de cara als apartaments turístics il·legals, però ens tenia com moltes controvèrsies de cara, o sea, en relació al paper que juguem com a persones. Vull dir, jo no sé si vull ser qui haig de denunciar, no? I inclús moltes vegades, quan no es tracta d'un gran propietari, sinó que és un xicotet propietari que està tenint un apartament turístic il·legal i un propietari que és la seva vivenda habitual. No? Un poc
un poc per ahí. No sé, això ho deixem perquè és un debat que no tenim per a res resolt i això. Un poc en definitiva la sensació, bueno, el sentir que tenim, que és compartit, entenc, de la majoria dels barris, és que el turisme de cara a les relacions que tenim en el barri, de cara al model, el deshumanitza, tant l'espai, l'entorn, com les nostres relacions, com les cases, no? Se generen altres noves relacions, que és un poc el que també comentava abans Mili, no? Relacions que en principi semblen que venen per la militància, però que en el nostre cas ens sembla que són com les qüestions positives d'aquest moment i que des de veïnat estem vivint com en força i cert optimisme, perquè de vegades necessitem tindre cert optimisme en moments en què bueno, pues que tot sembla molt caòtic i com molt difícil, inclús en moments que dius, bueno, pensàvem que estàvem en un moment d'ajuntaments i governs del canvi i en València no ho estem sentint així en quant a les polítiques urbanístiques i turístiques, no? I això és com aquesta organització i aquesta aliança entre associacions, entre aquelles més provenents dels moviments més autònoms i aquelles que venen més dels moviments associatius veïnals pues, més convencionals, no? I aquest exercici de posar-se d'acord, no? Pues igual cadascuna estava en temes diferents en el barri, això de les diferents associacions, en aquest cas els dos extrems no s'han juntat tant, no? N'hi hagué un moment que semblava que igual sí, però no, la més progentrificació s'ha quedat fora i continua el seu procés, però altres més convencionals que igual en molts altres temes no hem pogut posar-se d'acord, ara estem fent l'esforç i l'exercici de posar-se d'acord i de tractar de fer-ho des de la cura i la contundència, no? Vull dir, no deixar pel camí res que ens sembla important mantindre a ninguna de les parts, però bueno, molt des del respecte, no? I n'hi ha alguna interessant també, que és que en aquest cas és com si d'alguna manera el lideratge provinguera més dels moviments autònoms i l'associacionisme veïnal s'haguera enganxat, però d'una manera molt, molt bona, no? Per dir-ho molt, no sé, com si l'engranatge funcionara molt bé, val? Des d'aquesta aliança tractem de conjugar. Bueno, les fotos que estan passant són totes de les accions que hem anat fent, quasi totes, crec que són totes de Ciutat Vella. Accions que siguin més reivindicatives de que tot això que estem dient, i al mateix temps entrellaçaron la construcció d'espais i moments de trobada i de convivència, no? Per tot això que estem dient d'aquestes noves relacions o d'afiançar les que ja teníem o de permetre la generació de noves relacions i la reivindicació al mateix temps d'aquests espais propis que demandem com a persones que habitem el barri, no? Al mateix temps, això sol anar entrellaçat de totes unes altres accions o reflexions més de caràcter més estratègic. Vaig bé? Estic ja a punt d'acabar. Vale. I que moltes vegades, bueno, vull dir que és com el repte de com aconseguir no desgastar-nos en tot aquest procés que moltes vegades comporta estar revisant planejaments urbanístics, nous plans, haver d'estar redactant al·legacions, notes de premsa, no? com una feina constant que dius, al final sembla que des de la militància hem de ser juristes, urbanistes, un poc, moltes coses que allunya també moltes vegades a la gent que ve perquè té problemes en la vida quotidiana però que no té per què estar interessada en aprendre a redactar al·legacions o analitzar plans urbanístics, no? Això és un dels grans reptes, bueno, és com conjugar tot això en les cures cap a aquesta heterogeneïtat que volem mantindre i que volem permetre, no? Bueno, i d'altra banda, tractar de cuidar, que em sembla com molt important, totes aquestes persones menys polititzades però que són en les que s'acaben identificant o que acabem tenint aquests problemes de desplaçament o de perill de desplaçament, tractar de cuidar el procés amb elles en la mesura en la que elles vulguin i puguen implicar-se, no? En els seus ritmes, els seus temps, les seues situacions personals, no? I ja per acabar, bueno, tenim el dubte, per exemple, de qüestions com la peatonalització en Ciutat Vella, que si ha sigut, en aquest cas, bueno, si l'interrogant de com ajuda o no ajuda això, no? Com, demandes que teníem igual fa 15 anys, de si Ciutat Vella s'hauria de peatonalitzar, ara
quasi ens fa ràbia, perquè és lo que, una de les, qüestions que ha facilitat que no puguem anar pels carrers pels que anàvem abans, no? Perquè ara són, bueno, pues, rius i rius de, turistes moltes vegades, no? I ja per a tancar, m'agradaria tancar en una frase que, va dir una dona en, una de les accions que, bueno, la del soterrar, just en esta, era un soterrar simbòlic, no? Que era, bueno, que dia, el que no va aconseguir la Riguà ni el Pla Ribas ho va aconseguir el turisme, no? Vull dir, ni la Riguà, que va ser una catàstrofe natural devastadora en els anys 60, ni el Pla Riba, que va ser el pla que vos dic dels anys 90 de, regeneració com molt invasiu i del desplaçament, això diu la dona aquesta, una dona molt major, no ho va aconseguir, però que tal vegada el turisme sí que ho puga aconseguir, no? Que siga ja el desplaçament de tot el barri de Ciutat Vella. I en això ja, sí. Perdoni. Molt bé. Molt bé, Alba. Doncs, bé, doncs ara tenim una mica més de, mitja hora per obrir el debat, perquè pugueu fer preguntes o aportacions sobre aquest tema de com el turisme i les gentrificacions està afectant les relacions humanes i socials en els barris. Jo diré una cosa per provocar una mica. Veus? De vegades es diuen que, no sé si em sent, que hi ha una cosa que és pitjor que t'explotin, que és que ningú et vulgui explotar, no? M'explico, vull dir, de vegades és millor que t'explotin que no pas ser aturat, o diguéssim, doncs amb això passa una mica igual, amb això del turisme. Ho dic per això que deies tu de la peatonalització, de què fem, això era una demanda antiga que era nostra, tal i qual. Una mica el que passa és que tenir turisme és un problema, però no tenir-ne també pot arribar-ho a ser. En el sentit que hi ha territoris que ja els agradaria tenir turisme. Jo he fet també recerca a la Terra Alta i allà ja els agradaria tenir turisme. Ja entenen, però ja, ens entenem. És a dir, el que això vol dir és que vivim en un context que és fumut i que per això crea aquestes contradiccions. Només és... però que, i que bueno, ja està, només diré això, potser si pot provocar una miqueta de... cosa. Bé, jo volia comentar-vos una cosa, sobretot a partir de l'última aportació de l'Alba. Em fa l'efecte, doncs, que aquesta problemàtica, no, de la gentrificació i de la massificació turística, en certa manera està despertant el sentiment de pertànyer al barri, que potser, doncs, l'havíem perdut, no? Perquè gràcies, doncs, a que ens movem més i tenim la vida, doncs, amb una extensió geogràfica més ampla que fa uns anys, doncs potser no ens sentíem tant de barri. Això passa o no? Jo crec que sí. Jo crec que això pot passar, vaja. Vull dir, el barri en part és un espai de lluita, o pot ser-ho, i com a tal espai de lluita, si es lluita, es fa barri. No? És una mica el que estaves suggerint, sí. No? Jo és que això que deies l'Alba de que anem tard, ja entenc la sensació, però crec que per un cantó òbviament el que dius és cert, perquè anem tard, perquè hi ha veïns que s'han anat i tal, però segurament no és veritat. L'Andrés explicava que d'alguna manera molta gent pensava, amb els Jocs Olímpics això ja s'ha turistificat, ja aquí hem arribat, no? I sempre hi ha més, o sempre pot haver-hi més, no? Per tant, mai no es fa tard, perquè els altres segueixen treballant. Clar, jo en el anar tard, per exemple, em referia més en comparació amb altres barris de València, no? que és com que s'està clar, pues que ara és com algo que està molt clar i que s'identifica molt ràpid, i que quan algú li diuen en un barri que han comprat tot un bloc, és algo que és com una evidència molt clara, no? Automàtic, no? En Ciutat Vella això va passar fa 10 anys i va ser invisible, no? Sobretot. Jo no sé si estic d'acord del tot en lo de ser, recuperar el sentir de barri, perquè jo no crec que s'haguera perdut. Bueno, jo en València no tinc la sensació de que s'haguera perdut en determinats barris, no? Igual n'hi ha altres barris més, no sé, menys identitaris, no? que pot ser, sí, i això està servint per al que tu dius, no? Però barris com Benimaclet, com Ciutat Vella, com el Cabanyal, crec que està generant altres aliances en quant a la militància que no estaven passant, però no sé si diria que estiga, no ho sé,
tinc dubtes. Bueno, aquí perdona, el company, no? Tu estaves comentant que hi ha pèrdues de barri, no? Estaves parlant del Borne com un barri perdut, no? Que ha deixat de... No, eh? No és un barri. No és un barri, un nou barri. No sé què és encara. Barri no. Per tant, pot arribar un moment, no?, de que els barris es converteixi en un nou barri. I jo crec que aquí és una mica el tema també, no?, amb aquest treball que caldria fer, no?, en el moment que hi ha tant de turista que desplaça la gent cap a altres llocs, i això provoca també que el tema del comerç pues, deixi de ser un comerç de proximitat, etc, etc. Em semblava molt interessant és tot el treball aquest més comunitari, no? És com tornem a agafar les rendes, no?, de lo que és comunitari i comencem a realitzar activitats, propostes, no?, dintre d'un barri per tornar a teixir una mica aquesta comunitat, no? Ens trobem en algunes vegades que en el barri hem deixat de conèixer la gent, no? S'han marxat els amics que havia conegut a la ferreteria o a la carnisseria o on sigui, no? I de cop a volta l'he perdut també perquè tampoc puc fer altres amics perquè ja tampoc existeixen aquests comerços, no? Per tant, aquest treball de teixir el barri, no?, de fer projectes o els centres cívics, com comentava abans l'Emili, no?, són els que queden aquests reductes que ja no és el carrer, perquè no estem en aquella època de... malgrat sembla ser que l'altre dia, no?, amb un diari, l'alcaldessa deia que volia tornar a desprohibir, no?, que la gent no pogués jugar a pilota al carrer, no?, i va dir que s'ha acabat aquesta prohibició, que la gent tindria que sortir al carrer, i no sé si és amb aquesta idea, no?, de recuperar els carrers, de fer-los nostres i que la gent es pugui conèixer, no?, per tornar a sentir aquesta sensació de barri, però tant fer una mica de peron a tot aquest tipus d'històries que estan parlant de la gentrificació. No sé què penseu. Jo sobre això que comentaves, en el cas de la Barceloneta crec que no passa, i crec que passa una altra cosa, que és que hi ha una reacció d'un excessiu orgull de barri. És a dir, que hi ha una mena de com ho deies tu, un arraconament, malgrat, hi ha una sensació d'arraconament que provoca una reacció de ressentiment, i llavors hi ha un exagerat orgull de barri, que penso que de vegades no és bo, perquè també pot arribar a ser amic de determinades actituds xenòfobes que d'una banda poden ser en relació als turistes, però també als migrants, per exemple. I a la Barceloneta això s'ha vist fins i tot a les mobilitzacions en relació a la problemàtica del turisme. I després, en relació al que deia el Jaume abans, a l'inici de les intervencions, jo crec que és molt important no confondre el turisme amb la massificació turística, és a dir, amb la turistització d'un lloc i de la vida de la gent. O sigui, el turisme no és una qüestió que ha de ser essencialment negativa, però el que sí és negatiu és quan el turisme t'arracona i t'expulsa i no et deixa viure, no et deixa anar a comprar tomàquets, no et deixa anar a la ferreteria o no et deixa pagar el lloguer de casa teva perquè s'ha multiplicat el preu d'una forma exorbitant, o fins i tot no et deixa caminar pel carrer per on caminaves. Llavors, el cas de la Barceloneta, hi ha hagut moltíssims anys de convivència, diguem, absolutament pacífica amb el turisme. Quan us parlava de les etapes, és la primera etapa de turistització del barri, però no massificada, és als anys 90, principis dels 90, i no és fins al 2015, diguem, que la gent diu ja n'hi ha prou. I durant molts anys, mentre no es va travessar segons quina línia vermella, segons quina frontera, que justament tenia a veure amb una autèntica invasió d'espais que el veïnat no volia que fossin envaïts pels turistes,
no hi havia una problemàtica gran en relació a això. Però clar, o sigui, un cop diguem, el turisme ho envaeix tot en el que és la, o sigui, els carrers, però també les cases de la gent, o sigui, la mobilització del barri l'any 2014, 2015, ara no recordo, o sigui, jo recordo que o sigui, recordo perfectament com va començar, i va començar perquè un veí estava fart de tenir uns joves a sota de casa seva tocant amb la guitarra una cançó a Bob Dylan, tenia la seva mare malalta, havia d'anar a treballar al port a les 6 del matí i va baixar i va dir ja n'hi ha prou i volia entrar a la casa i apallissar els xavals que estaven tocant la... O sigui, uns xavalets que estaven divertint allà i que no pensaven que no molestaven a ningú. I a partir d'aquí es van muntar les primeres mobilitzacions i, bueno, i tot el pollastre que va venir després. No? Però... O sigui, jo crec que la massificació turística és diferent que, diguem, que l'expansió del turisme en segons quins llocs. I de vegades ho estem confonent, com si el turisme fos ja sinònim de massificació. Hi ha llocs on hi ha turisme i no hi ha un problema, diguem, de turistització. Però pot haver-hi, perquè hi ha com la base ja posada, no? Els fonaments. De... Clar, de fet hem vist avui i els dies anteriors que hi ha uns efectes, sobretot doncs, amb el tema doncs, més econòmic, de l'increment del cost de la vida que fa que la gent hagi de marxar dels seus barris, que és netament negatiu. No? Però abans hem dit, no? el turisme no és l'enemic, en tot cas és una eina de l'enemic. L'enemic són aquestes polítiques neoliberals que fan doncs, que tot sigui vendible i que tot sigui doncs, un actiu econòmic. No? Perquè, clar, hi ha una altra cosa, no? Quan tu parlaves de que amb un veí no? més o menys estable, doncs quan tens un problema, doncs segurament els dos teniu ganes de resoldre'l, no? Perquè com que heu de continuar, o teniu la previsió de continuar vivint junts, doncs teniu... Clar, amb una persona que està doncs, de pas, encara que s'estigui doncs, 15 dies o un mes de vacances, doncs no té massa interès en resoldre un problema, no? Perquè jo el dia 30 me'n vaig i aquí et quedarà el problema, no? Però em preocupa el fet de que, potser és una qüestió de número també, però el fet de que la relació amb el turista doncs, sembla molt pobra, no? Una dels bueno, suposats beneficis del turisme que fem tots és doncs, de l'intercanvi de cultura, de coneixements, de punts de vista, no? Però per això cal que hi hagi una relació de certa qualitat humana entre els que venen, els que estem, els que anem i tal, no? I això sembla que no es produeix. És només per una qüestió de números, que són masses, o és que no fomentem, o les polítiques turístiques no fomenten aquest, no? Abans parlàvem una mica també del turisme real, no? De Mallorca, de dir, escolta, ara no només venim a veure la foto, sinó que volem veure també doncs, el que és la realitat. Jo proposaria que comparéssiu una guia de catàlegs de cases, una guia immobiliària, amb una guia turística. O que mireu els fulletos, bueno, els fulletos, les revistes de bord dels avions, especialment de les companyies de baix cost. És difícil de distingir. És a dir, no és només una qüestió de números, que és clau. És a dir, evidentment hi ha un llindar. Hi ha una qüestió de per qui es fan les coses. Quin és l'objectiu últim cap al qual camina una cosa? Qui és el beneficiari d'allò que estem plantejant? És a dir, per mi aquest és encara un... Si voleu, és més abstracte el que estic dient, perquè al final acaba sent, evidentment, hi ha una qüestió de números i que de cap on van aquests números, no? Però va més enllà d'això. Perquè si les coses es fan pel turista... arriba un moment en què els números arribaran. O el que és cert és que arribin, diguem-ho així, els números d'aquests, en què una cosa pot ser un problema. Clar, jo crec que també, si... Digues, tu, explica, dona. Jo no sé, parlem molt del turisme, i és cert, però jo crec que una de les causes que s'està aprofitant del turisme, jo estic al Poble Sec, no és que tinguem turismes,
al carrer Blai, sí, tenim 45 bars que en la seva època una entitat del barri de Corredora va demanar fer-lo peatonal perquè s'estava perdent el tradicional, doncs, la botiga. I clar, quan ens hem donat compte i les institucions ens han començat a fer cas, ja hi ha 45 bars. Val. Però tot així és l'especulació immobiliària. Vull dir que això, el turista té una part, però vull dir, i la misèria, i la precarietat laboral. Vull dir, ja estem, vull dir, el problema dels barris que estan els desnonaments, amb les ocupacions de gent que no pot i que busca la vida i fa el que pot, i esclar, llavors es barreja tot, no? Una mica. El turisme, l'especulació immobiliària que és de tirar un edifici i et fot allà a ple poble sec una casa d'alta standing, dius, però què fot aquí aquest? Ho explico? Vull dir, i hi ha un moment que ja no veus el turisme, però és l'especulació immobiliària de totes aquestes grans empreses que no sé com acabarà això, però vull dir que està traient a la gent gran, que això com ho evites? Tots aquests pisos que estàs pagant 200 euros de lloguer, 250, tot un bloc que té llogat de tota la vida, ho ha heredat el seu net o el seu fill, aquest edifici, i deia, estic fent el préssec, si ja li puc demanar 800 euros, i estic demanant, farà el que sigui per treure aquella pobra dona o parella de 75 anys. Vull dir, i que llavors la política amb això hi té que veure i participa, els nostres ajuntaments estan donant en el callo en aquest aspecte, en tota l'habitatge social, quan tenim bancs en cents i cents de pisos propis, cony, que fotin lleis que els treguin aquests pisos i els passin a la gent que els necessita. Vull dir, enteneu-lo on vaig? Vull dir, és aquesta part social que, esclar, el turista, però que els bars del carrer Blai diria que si no fos pel turista els quatre que venen no viuen. Vull dir, jo aniria molt per les institucions fer lleis que permetin que tot això s'ubitzi i no permetre segons què, però això no sé a qui li convé. No, bueno, que jo crec que, o sigui, per exemple, en entrebarris, una de les coses que insistim molt és que n'hi ha uns barris que el seu gran problema és el turisme i n'hi ha altres que és l'habitatge social o que és l'accés a l'habitatge en general, que és comú de tots els barris, però que n'hi ha altres, o sigui, pues que n'hi ha barris que no tenen problemes de turisme i sí d'accés a l'habitatge, no? I per això parlem també de com la turistificació com a problema i la bombolla del lloguer són fenòmens que van entrellaçats, no? Vull dir, que el problema és que quan parlem del desplaçament o quan estem fent aquest exercici de que la gent s'identifique en el problema col·lectiu, com a col·lectiu, no? Que entenga que la pujada del lloguer és pel turisme i és per la bombolla dels lloguers, vull dir que sí, és l'especulació immobiliària al final, no? Que estem parlant de, doncs, bueno, ho han explicat abans, molt millor. El que preguntava sobre la responsabilitat, diguem, de l'administració, en el cas de Barcelona, absoluta. O sigui, el model Barcelona s'ha construït en una col·laboració permanent entre, diguem, allò públic i allò privat. O sigui, la legislació ha afavorit, és el que deia el Jaume abans, quin és el subjecte, diguem, de la intervenció pública, per a qui es fan les coses, finalment, no? És la pregunta. I ara hi ha, crec que abans ho he esmentat, no? O sigui, tot el tema de la millora urbana, de la reforma urbana, de la revitalització, de la millora dels carrers, de les places, dels espais, o sigui, quins són els seus usuaris finals? O sigui, té sentit millorar un barri si la gent d'aquell barri no podrà gaudir d'aquelles millores? Com es fa des del punt de vista, diguem, de l'administració pública per resoldre aquest dilema? Perquè, clar, o sigui, abans ho dèiem al cafè, no? Crec que ho comentàvem, els indicadors d'un barri milloren quan se substitueix una població de menys poder adquisitiu per una població de més poder adquisitiu?
amb millor capacitat de consum, millor renda per càpita, més esperança de vida. Home, clar, sí. Un administrador públic podrà dir, jo, aquest barri era així i ara és molt millor, segons quins indicadors. I en el cas de Barcelona ha sigut pornogràfica aquest tipus de col·laboració en la construcció d'un model que ha arribat, no sé si a un punt de no retorn, però que com a mínim ha arribat a que es generin aquest tipus d'espais des de fa 4 o 5 anys, on permanentment molta gent és convocada a reflexionar sobre la petjada no precisament positiva de la turistització, i crec que en aquest sentit hi ha una responsabilitat molt gran com a ariet del que seria l'administració pública, del que després és tot el desplegament de la inversió privada. I o sigui, hi ha un sociòleg anglès que es diu Smith, ara no recordo el nom, que parla d'un autèntic règim, diguem, polític públic-privat a Barcelona, que és el que ha construït el model i del qual no se n'ha desempallegat ni l'actual govern, o sigui, perquè no és fàcil, diguem, o sigui, canviar realment la política i governar contra el poder que té, diguem, tota aquesta, diguem, gran estructura transnacional que el que fa és especular i, diguem, i acumular. Crec jo. Per afegir només, estic plenament d'acord amb la vostra intervenció. Precisament per això crec una miqueta tot el que hem estat dient. És a dir, es tracta de veure quin rol juga el turisme dins els vertaders problemes que són l'especulació immobiliària i, com vostè ha dit, la misèria. És a dir, i també el turisme hi juga un rol, en el sentit que els sous que es paguen al turisme, per exemple, són bastant miserables sovint, no? És a dir, es tracta de veure això, no de culpabilitzar el turisme, perquè si no, el que diu l'Andrés, que això pot traduir-se en actituds, diem, xenòfobes, essencialitzadores, etc., el risc hi és, no? De dir, el problema som nosaltres contra els altres, i aquest tampoc no és la cosa més. I després jo voldria dir una altra cosa, que sempre que la dic la gent em critica molt, però crec que és important que en siguem conscients. No sé si dir-ho molt provocadorament o no gaire provocadorament. Ho diré no gaire provocadorament. A Barcelona els preus són molt cars de sol si els comparem amb el que la gent té, amb el que la gent guanya, amb el que la gent pot pagar. I aquesta hauria de ser la comparativa. Si ho comparem amb altres ciutats amb les que Barcelona vol competir, a Barcelona els preus del sol no són cars. I això el que vol dir és que el marge potencial d'increment del preu és alarmantment gran, al meu entendre. Quan jo vaig anar de Barcelona a Toronto l'any 2007, vaig trobar que a Toronto els preus eren una mica més baixos. La bombolla immobiliària, no sé si ho sabeu, però a Canadà no la va afectar. Llavors Toronto es va convertir en un lloc que va atreure molta inversió, perquè el problema és que hi ha molta gent que té molts diners i no sap on posar-los. És que, de veritat, és que hi ha més diners que llocs on posar-los. És així de fort. I Toronto es va convertir en aquell lloc d'atracció. Avui en dia, els preus a Toronto són molt més alts que a Barcelona. Probablement el doble. Depèn del lloc de Barcelona, depèn del barri de Toronto, òbviament. Això en 10 anys. No estic dient que els preus es doblaran d'aquí 10 anys a Barcelona, però el que estic dient és que com que tot depèn amb què ho comparis, i els inversors no comparen el preu de l'habitatge amb el que guanya la gent que viu a Barcelona, sinó amb el que guanya aquells que estan interessats a comprar-los-hi, visquin on visquin, siguin on siguin, no? I per tant evidentment només l'activisme, però sobretot la regulació des de lo públic, hi ha de ser una regulació molt decidida i evidentment no pal·liativa, vull dir, s'ha de parlar d'expropiació i coses d'aquestes, pot arreglar-ho. Sí. Agafa paraula. Moltes gràcies per la xerrada, ha sigut molt interessant. A més, bueno, no sé, per mi s'han tocat tots els pals, vull dir, és que quasi no es poden tenir preguntes perquè heu parlat de tot, no? No era una pregunta, sinó una observació, no? De que el problema del que es discutia avui, no? Sobre la penetració del turisme als barris i com aquest afecta la vida quotidiana i en relació a la gentrificació, tinc la sensació, no? Que això ocorreix quan el turisme deixa de ser algo discret, no? Que és estar allà, no? Que diguéssim, construïm un parc d'atraccions per turistes i els turistes consumeixen i es
reproduïm, no, la indústria en un lloc que és diferenciat del de la vida de les persones. Llavors aquí el problema pot existir més deslligat, no? Pot existir en tant que sí que és veritat que el turisme des dels seus inicis, no, potencia l'immobiliari, per tant les bombolles immobiliàries, però no hi ha un problema de convivència o d'invasió directa, no? Però clar, quan hi és aquesta lògica invasiva, no, que és com parasitària, és que clar, és com parasitària en el sentit de que Airbnb, no, parasita pisos que haurien de ser, no, per persones, perquè visquessin les persones que viuen habitualment a Barcelona, els treu fora del mercat. També parasita la situació de precarietat de les pròpies persones que es veuen obligades, no, a posar en lloguer turístic, pues, habitacions que els sobren als seus pisos. Però també és parasitari el turisme de millores urbanístiques, no? El que deies la companya d'Entre Barris, és que té tot el sentit com a organització veïnal, no, que està intentant lluitar contra aquesta invasió del turisme, què he de fer? Perseguir els precaris que posen habitacions d'Airbnb en lloguer? És aquesta la meva funció de policia estrany? He d'estar-me llegint tots els plans urbanístics quan d'entrada una millora urbanística hauria de suposar una millora de qualitat de vida de les persones, a no ser que sigui una cosa molt estrambòtica i no tingui res a veure, que diguéssim, amb realment una millora urbanística, però pavimentar un carrer perquè la gent pugui caminar millor no hauria de ser, no ens hauria d'entrar, no, aquesta mena de paranoia. I l'última ja és, que a mi em passa, no, que és quan estàs consumint aquests espais que tu dius, hòstia, això és lleig i per tant aquí no m'hi trobaré turistes, i tu li comences a agafar el gust allò que diguéssim decadent, però és que el turista també, hi ha com unes lògiques culturals, jo tenia una intuïció contra els hipsters i és això, és la lògica cultural que agafa gust per lo decadent i lo que, o allò que consumeixen, no, els habitants de la ciutat. Llavors és com que mai deixa d'empuixar-se aquesta frontera de possible mercantilització o d'espais que diguéssim de l'espectacle turístic, no? I no sé, he compartit un malestar més que res, però també, és a dir, bueno, i com a, no sé, com a potser resposta a les preguntes que llançaves, no, de com des de les organitzacions veïnals ens posem en segons quines qüestions, doncs amb aquest tipus de parasitismes jo crec que ens hem de desprendre d'aquestes paranoies, no? I no sé, a no ser que hi hagi un pla urbanístic que digui anem a privatitzar tot l'habitatge públic, bueno, doncs sí, no? Evidentment que això no, però no sé, jo per exemple hem d'estar pendents de si es fa una superilla no sé on o no sé què, és a dir, no sé si és la nostra funció o la funció realment és protegir, doncs, l'estabilitat residencial, no, a nivell potser més d'habitatge dels veïns que encara hi són i afavorir que n'hi hagin de nous que puguin entrar, no, regulant preus, fent contractes estables, no sé, habitatge social, aquestes coses. Ja està. Clar, en el cas per exemple de Ciutat Vella, una de les coses aquestes de revisar plans urbanístics és perquè just enguany estaven redactant el Pla Especial de Protecció de Ciutat Vella, igual que feren el Pla Especial de Protecció del Cabanyal, que prèviament a redactar-ho havien fet un suposat procés de participació, i dic suposat perquè les companyes i els companys que havien participat havien insistit molt en els problemes d'habitatge i els problemes de turisme que n'hi havia en el barri, i quan apareix l'esborrany del pla, que vam estudiar-se perquè teníem sospites de que no anava a recollir aquelles qüestions que s'havien dit des del procés de participació, trobem que no diu absolutament res de 70 llicències d'hotel que estan en l'aire, que no se sap si se van a donar o no en Ciutat Vella, vull dir, 70 són moltes llicències d'hotel, no diu res de la normativa, de com se va a regular aquesta normativa d'apartaments turístics, i no diu res de l'habitatge públic ni de l'habitatge social, no? Per tant, era com, clar, la manera de protegir i se poder viure de la gent del barri passa també per aquestes qüestions, no? Que és la doble feina, o triple o quàdruple, els alter egos diferents que tenim totes al final quan estem militant, que està bé perquè moltes vegades, si no som juristes i urbanistes, tenim amics i amigues que ho són, no? Els que els podem consultar en algun moment donat. I per això hem de combinar això, perquè sí que ens sembla important estratègicament poder respondre a aquest pla que està votant-se totalment, o sigui, està faltant-li el respecte a la participació i a tots els moviments veïnals que estan d'alguna manera insistint en les problemàtiques del barri,
i al mateix temps ho hem de conjugar en tot allò que diem abans, de moments més de convivència, pues, bueno, pues, n'hi ha una xocolata per ahir, no? Com n'hi ha un sopar a la fresca, com en coses que ens permetisquen soltar i agafar aire i dir, bueno, al final estem fent això perquè ens agrada viure en aquest barri i ens agrada compartir-lo, no? D'alguna manera. I després, en allò que dies de, que ho has dit aixina de passada, però que, és, que moltes vegades, jo crec que en ja també el que estàvem dient abans, de les persones que es veuen obligades a entrar en Airbnb per la precarietat, bueno, al final és una manera més d'estar invisibilitzant el problema real, no? I d'estar responsabilitzant individualment de la precarietat a cadascú i a cadascuna, no? Que entrem en aquesta lògica de, bueno, és l'únic que puc fer, que està clar que és tot molt complex, però estem una i una altra vegada en cadascuna de les qüestions per les que ho anem abordant, tornem a caure en la responsabilitat individual d'allò que ens passa en el barri que habitem, en la vida que tenim, en els treballs que tenim, en els sous, en... Per ahí també, això també és una reflexió que tenim, que bueno, que entrellaçar-ho tot és complex. No sé si voleu afegir... No, jo afegiré una cosa, però no, no té a veure amb el que has comentat, però avui estic xerraire. Quan hi ha un, no sé si ho sabeu, i és probable que no ho sapigueu, i això per això ho dic, diguéssim, l'alcalde de Palma, que és de Més, bueno, l'alcaldia és compartida, però el que ara és alcalde és de Més, de PSM, vaja, del Partit Socialista de Mallorca, ha prohibit Airbnb els pisos... i ara li han posat una demanda per prevaricació. Això a mi em sembla molt gruixut, molt gros, i hem de recordar que Mallorca és un camp d'experimentació. El 2003 va haver una operació de Coso i Derribo contra l'ecotaxa, el primer cop que es posa una ecotaxa. Jo crec que ara mateix, quan parlem de coses com això, el ground zero, com se diu això, el lloc de lluita a l'Estat és aquest. És a dir, jo crec que ha d'haver-hi una campanya de suport. A veure, l'Antoni Noguera no és un alcalde perfecte i en mesures turístiques podríem dir-ne moltes coses, tampoc, però en aquest cas concret això és el que està passant i a mi em sembla que és essencial que... És a dir, part dels problemes que hi ha és que crec que hi ha un nivell de coordinació millorable i en aquest cas, vaja, hi ha un atac per part d'una associació de manera, a més, intentant que no pugui presentar-se a les eleccions, per això es presenta en aquest moment, per això la demanda és per prevaricació, que és bastant gros i que, per tant, crec que s'ha de... se n'ha de fer un casus bel. Sobre coses, dic, per no donar la sensació que tot està perdut, vaja, que ni molt menys, a Barcelona, un lloc on jo crec que és important percutir és el Consorci Turisme de Barcelona. És una mica mordo. I és la plasmació d'aquest procés de col·laboració permanent entre allò públic i allò privat. És l'encarnació d'això. I de com, al final, els interessos, diguem, del capital... no acaba subsumint la possibilitat d'acció pública. En un cas concret, el tema de la taxa turística, ja que parlaves de l'ecotaxa. O sigui, és inadmissible que la taxa turística, bueno, tot i que aquí la Generalitat té competències, per tant és una qüestió més complexa, però inadmissible que la taxa turística que finalment es va implementar en aquesta ciutat encara dediqui un percentatge d'aproximadament el 80% per promoció turística, que és el que fa Turisme de Barcelona. O sigui, com a mínim tenir la possibilitat de curtocircuitar tota la qüestió vinculada a la promoció de la ciutat és important, perquè és una mica un sinsentido el tema de que continuïn invertint-se tanta quantitat de diners en promocionar una ciutat com Barcelona, tal com funciona avui la comunicació en general, la publicitat, el boca a boca o el boca a orella, com vulgueu. Sí, i per tant, tot i que és veritat que aquest ajuntament ha fet un esforç per començar a revertir aquesta situació i invertir una petita part, que és el que li correspon competencialment decidir en altres afers que no siguin la promoció turística, o sigui, de la taxa turística encara la gran majoria dels diners
se'n va a promoure la ciutat i fins i tot han forçat, ara fa un parell de setmanes es va presentar la nova campanya turística de Barcelona, que jo crec que és una gran derrota de l'actual consistori. O sigui, haver de presentar això, haver d'estar en aquella fotografia, jo crec que no s'ho esperava la gran majoria dels seus votants, si no s'esperava com a, diguem, poder públic, una actitud més beligerant en relació a aquests grans poders que òbviament estan per sobre del poder públic. Per tant, Turisme de Barcelona, jo crec, a més hi ha tota mena de xanxullos que han surat darrerament i que la debilita com a institució o com consorci. Sí, si vols fer una última intervenció. Sí, únicament que feia estona que pensava en la de consorci, perquè és la més a més del Mordor, és que és com gestionar des del privat els recursos públics, perquè els representants de l'administració estan en minoria en el consorci, a més, o sigui, que estan qui estan. I ExcelTur, quan xerra, posa com a gran exemple de funcionament fantàstic i de entitat, perquè no se li pot dir d'una altra manera, que funciona magníficament bé, és Turisme Barcelona, i va dient com pot ser que això no es facin en altres llocs. I tu dius, senyor, si nosaltres estem intentant que això es desmunti, i s'està venent com la gran manera de gestionar. Respecte a l'ecotaxa, és un dels elements que gestionen ells, de la taxa turística, la promoció. La part de la promoció la gestionen ells i la fan amb la que està passant, ja sabeu el documental aquell, no?, de Barcelona, però és que fins i tot amb l'ecotaxa que hi ha actualment a Palma, que no és ecotaxa, o a Mallorca, la darrera promoció que es va fer suposadament per desestacionalitzar era per cridar l'atenció als turistes cap a l'hivern, però era augmentant el nombre de turistes, no repartint-lo al llarg de l'any. Per tant, encara s'estava fent servir per un seguit de coses que eren contràries al que s'havia dissenyat suposadament quan ens en van escombrar hotels sencers, que en el seu moment va ser una actitud de molt valenta, però ja no hem tornat a veure més. Però això que has dit, ho comentàvem abans fent el cafè, tots aquests termes de desestacionalitzar, canviar el model turístic, sempre, no sé si s'ho creuen, però sempre acaben sent mentida. És a dir, sempre és afegir, l'Andrés abans observava, vull dir, afegim una nou, és a dir, ara es posa de moda Barcelona, però els turistes segueixen també anant a Salou, com hi anaven als anys 80, o a Lloret, o on sigui, és a dir, desestacionalitzem, però a l'estiu que vinguin els mateixos, és a dir, simplement que puguem tenir treballadors 12 mesos l'any, etc. És a dir, això és un de les grans trampes que ja, ara ja ens hauríem de saber, no? Ja no hauríem de combregar amb això. Bé, doncs fins aquí hem arribat. Us recordo que el dissabte estarem tot el dia des de les 12 del migdia a l'Auditori de Can Batlló fent uns tallers d'activisme per veure, no?, que no tot està perdut, que ens hem d'organitzar, i també a la tarda, doncs, amb una taula per intentar, doncs, buscar més vies d'actuació, doncs, per revertir aquest procés. Gràcies, Andrés, Jaume, Alba, i gràcies a tots vosaltres per haver assistit, i ens veiem el dissabte a Can Batlló, si voleu. Si voleu una mica d'aigua. Pues vaig aprofitar i vaig vindre ahir i així anar a visitar la família. Puc fer una foto? Fotos que les dos. No m'he pentinat, però... La s'ha recuperat a l'aigua. Com a plaça.